Moltes gràcies per acompanyar-nos. Estem convençuts que serà un d'aquells dies en què marxarem satisfets de la intervenció i del diàleg posterior que es pugui establir. I com a Fundació Pere Tarrés hem de dir doncs, que estem especialment satisfets tant per la presència d'en Camil Ros com a conferenciant, com a persona que ens farà la seva exposició i amb la que després podrem dialogar, com perquè el fet de que un exmonitor d'un centre d'esplai del nostre moviment vinculat a la Fundació i a més en aquests moments una persona de primer nivell des de la societat civil, de presència pública en l'àmbit català, doncs, com és en Jordi Cuixart, participi per presentar-lo. Doncs gràcies, Camil, per haver pensat en mi, en l'entitat doncs, que presideixo, doncs, perquè et féssim aquesta breu introducció. Crec que estem en bones mans, Camil, reunits en una bona casa aquí a la Fundació Pere Tarrés. Crec que ens hem de congratular tots d'aquest gran èxit de país, de cohesió social que representa que avui estiguem tots compartint taula. Per tant, moltes gràcies a tots. Endavant, Camil. Moltes gràcies i bon profit. M'agrada que poder fer aquests dinars i esmorzars que es fan, doncs que el primer que pugui fer ho pugui fer en un alberg i no ho faci a l'Hotel Ritz, per exemple. No? Per tant, també moltes gràcies en haver pensat doncs, en la UGT en poder fer aquesta intervenció. Hem descobert, fruit de la crisi i de les conseqüències polítiques, que el progrés no està garantit. Ens hem adonat que ens han trencat bona part dels nostres fonaments del nostre estat de benestar europeu, que és la base del nostre estat de benestar català i de l'estat espanyol, que tampoc havíem arribat als estàndards de nivell europeu. Europa ha passat de ser un referent i una esperança pels països menys desenvolupats dins d'Europa i fora d'Europa a ser un referent en retallades, en refugiats, en el discurs antieuropeista que dona molts rèdits electorals. El món ha canviat molt i les polítiques no han canviat tant. I sobretot perquè des de les conseqüències que ha tingut la crisi econòmica no hem estat suficientment valentes i valents per plantejar un canvi profund. Perquè les receptes que teníem dels anys 90 i 2000 ja no són vàlides per fer front a les desigualtats que tenim. I per tant, el primer que cal definir d'aquest nou model és quin model econòmic, social i democràtic volem. Per tant, cal plantejar un estat del benestar al llarg de la vida. Els poders econòmics han sobrepassat les estructures polítiques i les seves decisions. I cal retornar decisions en el sector públic. I el temps que ens ha tocat viure, el millor que podem fer és recuperar un estat del benestar potent i que la gent tingui veritablement uns nivells de benestar que ara ha perdut. Al final, el valor del que fem són valors ideològics, són transcendents, però sobretot és una visió molt més humanista de la vida o personal o d'aquestes coses concretes que són les que donen valor a la gent. Si poséssim molta més fraternitat entre les persones i els pobles en la nostra vida actual, segurament que el món aniria molt millor. Moltes gràcies.